Som Rubén i Tàlia i venim de la Forquilla de Puig-reig i aquest és el primer any que venim al Beer Fest. Estem molt contents i portem moltes coses bones per provar. Sí, portem dos dònuts sense gluten, un és salat i l'altre és dolç, un és de cacau amb xocolata negra i l'altre és de pesto amb tomàquet i mozzarella. I amb... Bueno, després tenim unes albergínies que són molt bones, amb una mica de mel per sobre i una mica de llima. Després, a part, tenim el bau, que és el més típic de la Forquilla, amb un trinxat a dintre que fa la Sílvia, la cuinera, que és la nostra jefa. És espectacular. Espectacular, és el millor plat que hi ha a la Forquilla. I també un altre plat dels millors és el biquini. És un biquini de cansalada, a baixa temperatura, amb una mica de cheddar i una salsa que és de verdures. És impressionant.
Jo sóc en Joan Torrentó Vilarnau i sóc el banjo i violinista de Swing Engine. Doncs la banda, avui aquí a l'Ametlla de Merola som un sextet que som banjo, washboard, sousàfon, trompeta, clarinet i trombó. I som de diferents llocs, però hi ha membres que són de Porreig, de Calders, de Mollà, n'hi ha algun, un que més o menys viu a Manresa. O sigui, som més o menys de per la zona, menys jo, que sóc del Maresme, que sóc d'Arenys de Mar. Nosaltres fem... Avui farem Dixieland i New Orleans, l'estil que feien les bandes que tocaven a Nova Orleans als anys 20, però també fem swing per balladors i per concerts així en auditoris i escenaris. Thank you.
Thank you.
Hola, jo sóc la Rosa de Cerveses Granyut i us vull dir que aquest dijous fem la presentació de la nova cervesa Templer, que està feta amb 100% del producte del Berguedà. La malta en aquest cas és del Pau de Sat de Cal Pouet, el llúpol seria del Toni Coromines i la fàbrica en aquest cas per a l'Ovalada Cervesa pues, som nosaltres, que som Cerveses Granyut. Thank you.